El Marroc ja té nou govern, ha estat nomenat pel rei Mohamed i és el primer de tall liberal en 10 anys, després de la derrota del Partit de la Justícia i Desenvolupament en les passades eleccions, nascut arran de les primaveres àrabs i que ara ha passat a l'oposició. Aziz Agenouk és el nou president del govern, format per tres partits no islamistes, l'Agrupació Nacional d'Independents, el Partit Autenticitat i Modernitat i l'Istiklal. Tots tres sumen 269 diputats dels 395 del Parlament marroquí. Agenouk, el segon home més ric del país després del rei, liderarà l'executiu format per 24 carteres, de les quals 7 estaran encapçalades per dones.